La motivació principal per a escriure l'Esperit del Cabanyal ha estat parlar del meu barri, del barri on vaig néixer, del meu poble, com a mi m'agrada anomenar-lo, el Cabanyal. En ell he volgut parlar també del Cabanyal com un lloc inspirador de molts artistes, molts creadors i creadores, però sobretot he volgut parlar del Cabanyal com un exemple de com l'amor per la terra d'un o d'una pot aconseguir coses que semblen impossibles, aconseguir batalles que semblaven perdudes. I per a parlar de tot això, que són fets reals, verídics, he emprat la màgia perquè pense que la màgia és absolutament necessària per a aconseguir coses que semblen impossibles.